Hola, bon Hola, dia. bon dia. Bueno, som Theory Books i ens coneixeu, la Marta i la Mireia. Us volíem presentar les novetats que tenim per febrer-març i comencem amb els enigmes. Sí, hola. Aviam, el quart títol de la col·lecció Enigmes sortirà a mitjans de febrer. Aquest cop està dedicat a la ciència i com els tres dels anteriors, porta solapes. Els temes que tracta, doncs jo què sé, geologia, química, física, astronomia, tot de temes relacionats amb aquest entorn, i són 25 enigmes com les vegades anteriors. Aquest llibre té un extra, que és que per entendre bé el funcionament d'aquestes matèries hem afegit experiments, una sèrie d'experiments al darrere que ajudaran els nens a portar a terme el que s'explica en els enigmes i acabar-ho d'entendre millor. O sigui que quart llibre a mitjans de febrer. Posteriorment traurem un títol nou de la col·lecció Quan mesura. Aquest cop parlem del temps i com quant temps viuen les coses, les muntanyes, els animals, les plantes, etc. El llibre l'ha fet el duo Cachetejà, que són dues noies d'aquí que viuen a Berlín. Són unes cracs, treballen a nivell mundial per tothom. I és un llibre amb la peculiaritat de que té un troquel central que cada cop es va fent més petit d'acord amb la durada de les coses. És a dir, comença amb un gran forat parlant de milions d'anys, com ara seria el Sol o la Terra o algunes estrelles. Segueix amb serralades de muntanyes com l'Himàlaia, amb volcans, i ben aviat ja comença amb matèries vives com alguns arbres o plantes marítimes. Així segueix baixant, passa de centenars d'anys a anys, normal, l'elefant, per exemple, que viu 65 anys, i dels anys segueix baixant, passa a dies, a mesos, a dies, i finalment acaba amb hores. És a dir, els últims animals que hi surten viuen alguns menys de 24 hores, com seria la flor de l'hibisc i com animals l'efímera. Aquest llibre, com us deia, el tindreu la tercera setmana de febrer. Bueno, i al març ja, finals de febrer-març, sortim amb aquest llibre molt especial, que hi hem treballat molt. És un llibre, ja veieu, de gran format, és un atlas, i en realitat hem treballat amb la Regina Jiménez, que és una pintora, el seu primer llibre infantil, el seu primer llibre en realitat, i el que hem fet és explicar tota una sèrie de fets que tenen que veure amb la geografia. A partir de la seva pintura, ella fa anys que treballa al voltant d'aquest tipus d'elements geogràfics, i bueno, hem fet d'això un llibre. Comencem per l'univers i s'expliquen des de les diferents formes de les galàxies. És un contingut molt d'atles, com us deia, no? Els colors de les estrelles, les òrbites dels diferents planetes, i bueno, acaba el capítol dels eclipses, en fi, diversos temes. Comencem amb la Terra. La Terra, doncs, ens explica diferents les mides dels continents, els estrats, les capes de la Terra, les capes de l'atmosfera, els terratrèmols, i així una sèrie d'informació superinteressant. Aquí, per exemple, veieu els terratrèmols més importants de la història. I bé, després passem a les muntanyes, al relleu, a l'aigua, al mar... En fi, no deixa de ser un llibre d'infografia, però una infografia més pictòrica, molt bonic, la veritat. Aquí veieu els llacs més grans del món, i estan expressats, doncs, a cada un amb una mida proporcional per fer-se una idea amb un cop d'ull, no?, de les mides d'ells, no? Tenim una pàgina molt bonica, que són els rius, són la que està aquí. Bueno, ja veieu, aquí són els cabdals dels rius. Aquí, per exemple, són els oceans.
comparant les mides d'una a l'altra, des del més petit, que seria l'Àrtic, fins al més gran, que és el Pacífic, i ja veieu quina làmina més bonica, no? Bueno, aquest és Geographics, un llibre molt especial que sortirà a finals de febrer-març. I per últim, aquest llibre és un llibre que hem pensat per Sant Jordi, tindrà que veure amb la nostra campanya de Sant Jordi. És un llibre d'una autora francesa que viu aquí a Barcelona fa molts anys, Emmanuelle Ponty, i és un llibre mut, un llibre sord, un llibre que no té paraules, però que és una mena d'homenatge a la lectura i als llibres. No? El llibre comença, és un Leporello, un llibre acordió, que quan l'extens són 8 metres, però també el pots anar obrint com un llibre normal, com veieu. És un llibre que comença amb aquest personatge que passeja una mica pel bosc. I el llibre comença en blanc i negre, amb tota la intenció del món, diguem. I a un moment donat el personatge aquest es troba amb un llibre, cosa que no ha vist mai, no sap molt bé què fer-ne, aquest és aquell moment en què el veu, i comença a mirar de fer coses diferents, de mossegar-lo, de menjar-lo, de fer-lo servir de sabata, en fi, fa tota una sèrie d'experiments fins que al final l'obre i s'adona de la bellesa del llibre, de la lectura, i així està expressat en el color, no? És la primera nota de color del llibre, fins ara ha sigut tot en blanc i negre, i a partir d'aquí, mentre ell va entrant en el llibre, doncs el seu univers, el seu món s'omple de color. És una mica aquesta la idea d'aquest llibre, que és preciós, i cada vegada hi ha més color, fins al final, doncs, que tot el món està tot ple de color. No? I aquesta és el nostre llibre de Sant Jordi. I fins aquí és el que tenim fins a març. Moltes gràcies. Fins aviat.